amics de fet fan cua per a l'actuació i ens urbanos un gimentor. El dissabte de la Festa Major de Sant Roc va culminar amb un concert de l'Ax en Bustó i el Niño de la Hipoteca al pati de l'Institut Berenguer d'Entença. El concert va començar a les 12 de la nit. Els primers en pujar a l'escenari van ser el Niño de la Hipoteca i després va ser el torn dels caps de cartell, els L'Ax en Bustó. L'Ax en Bustó és un grup musical de pop-rock en català que es va formar l'any 1986 al Vendrell. El cantant és Salva Racero des del 2006, que fins a aquella data el cantant i guitarrista havia estat en Pemi Fortuny. El seu últim àlbum s'anomena Sinfònic, però també van tocar les seves cançons mítiques, com per exemple Llança't. Vinga més enllà,